Hola, sóc en Jordi, un dels fundadors de Typed, i ara et faré una demostració de com funciona el producte. Typed s'organitza per carpetes. En aquest cas tenim 6 carpetes on hem posat els documents i els exàmens anteriors de la plataforma. Si anem a la carpeta d'Economia, veiem que tenim 13 documents. En cada document, si fem clic en un, per exemple el tema 12, veiem que tenim 453 preguntes generades, 291 flasques, el resum i 9 esquemes. Si anem a les preguntes, doncs aquí podem veure que tenim la funció de veure amb les opcions. Imaginem que volem fer més de 453 preguntes perquè les hem estudiat o ja les sabem totes o volem encara posar-nos més a prova. Simplement donem el botó del mes i tenim el número de preguntes d'extras que podem generar. Després tenim les flasques on podem veure també, doncs, el verd representa la paraula que estarà tapada. Per exemple, anem a donar-li a estudiar. Podem fer un test o podem fer flasques. Si anem a fer un test, primer hem de seleccionar el tema que volem estudiar. Podem seleccionar fins a 5. Seleccionem un tema. I llavors li donem a començar. I aquí veiem que s'han generat 15 preguntes de les que teníem generades sobre aquest document. Podem respondre les preguntes i corregir-les individualment o podem corregir-les totes de cop. I aquí veiem totes les preguntes que tenia l'examen. Volem posar-nos a prova fet, però i si volem memoritzar? Si volem memoritzar, doncs fem el mateix. Triem l'opció de memoritzar o memoritzar, anem a el tema que volem estudiar, i aquí tenim dos modes d'estudi. Tenim el mode tecleo i el mode en voz alta. El mode tecleo simplement vol dir que l'usuari ha d'escriure la resposta. Jo en aquest cas, òbviament, no em sé les respostes, però simplement l'usuari haurà d'escriure aquí les companyies apliquen, no ho sé. Si no ho sabem, anem a veure resposta. Apliquen aquest tipus de gastos, no? Despeses. Llavors, s'hauria d'anar així. Llavors, quan la fem correcta, simplement aquí pujarà 1, no? Les flasques et van sortint fins que les has fet totes correctes. D'aquesta forma, fins que no les has fet correctes, estàs memoritzant, no? Activament. Que no volem estudiar escrivint, sinó que ens agrada més, som d'aquestes persones que ens agrada estudiar en veu alta, doncs donem en mode en voz alta i llavors donem a empezar. Llavors aquí, en comptes d'escriure, nosaltres ens diem en veu alta quina seria la resposta. Quan creiem que ja la sabem, li donem a veure resposta. Que l'hem encertat i que nosaltres estem pensant la resposta correcta, doncs li donem a fàcil. Que no l'hem encertat, li donem a difícil. Veieu, si li dono difícil, no suma. Si li dono una despesa fàcil, vol dir que jo me la sé, per tant, vol dir que aquesta targeta ja l'he completat. I ja estaria. Llavors aquí pots buscar el document, tema 1, i es va canviant. I res, aquesta plataforma al final el que et permet és oferir a l'estudiant qualsevol manera d'estudiar, no? Tots, ja et sigui amb textos, ja sigui amb flashcards, que és molt més dinàmic que simplement estar llegint i rellegint les mateixes pàgines, els resums ja et venen fets i els esquemes també els tenim. No? Si fem clic aquí, veiem un esquema sobre les principals cobertures. No? És un arbre de decisió. I ja està. Qualsevol dubte que tingueu us podeu referir a mi a jordi@typedai.com. Un plaer.